Punt número 14. Moció Grup Bloc Compromís insta al Consell a que rescindisca la concessió de Marina Salut. Va ser la presentació primer i vaig a l'exposició més disculpes que estem. La plataforma en defensa de la sanitat pública de la Marina Alta, alcaldes, partits polítics, ciutadans a títol particular i diferents associacions ciutadanes de tota aquesta comarca venen denunciant que la gestió de la sanitat pública a la Marina Alta, que està encomanada per contracte públic de la Generalitat Valenciana a l'empresa Marina Salut S.A., ve practicant tot un seguit de retallades en la quantitat i en la qualitat dels serveis sanitaris al municipi de la comarca. Aquesta empresa concessionària basa la seva facturació en un import anual per càpita, que és independent de l'ús que passa de la ciutadania, sumat a una sèrie de facturació intercentres de serveis que o bé no pot prestar l'empresa o bé no ho fa perquè no li resulten rentables econòmicament. Des que aquesta empresa va fer-se càrrec, s'està vulnerant de forma conscient i repetida el dret d'assistir a l'Hospital de la Pedrera als malalts crònics i pal·liatius, el dret a ser derivats a un hospital de referència per a ser tractats de patologies i pluripatologies, el dret a assistir a un centre d'atenció primària i urgències nocturnes, el dret a ser tractat amb medicaments i material sanitari al que tenen accés a la resta de departaments de la xarxa pública i, per si fos poc, han convertit l'Hospital de Dénia en líder en temps d'espera en el servei d'urgències. Per altra banda, la gestió de recursos humans en quant a professionals sanitaris és la causa d'una gran preocupació entre els ciutadans, que veuen com els metges i el personal d'infermeria no pot mantenir el seu criteri professional davant el criteri purament economista de l'empresa. Això, lligat a les constants amenaces de acomiadaments, l'escassesa de personal, l'absència repetida de substitucions i, en definitiva, l'assetjament moral al que està sotmès a la plantilla de Marina Salut S.A., ha convertit els centres sanitaris en llocs on impera la por i la desconfiança i on els treballadors se senten segrestats per una empresa que no mostra el mínim respecte per ells, ni com a persones ni com a professionals, fet que no permet una atenció sanitària a la població en les mínimes condicions de qualitat. Per tot això, els ciutadans i ciutadanes de la Marina Alta se senten captius i maltratats per una empresa aliena a ells, imposada per la Generalitat Valenciana sense haver estat prèviament consultats, que no tenen cap tipus de legitimitat democràtica ni participativa i que l'únic interès, com ha demostrat i demostra cada dia, és el benefici econòmic a costa dels nostres impostos. Per tot l'exposat, proposem que l'Ajuntament de Lara insta al Consell que rescindisca la concessió administrativa a l'empresa que actualment gestiona el Departament de Salut de Dénia DKV Marina Salut i que la Generalitat Valenciana recuperi la gestió directa per poder garantir als ciutadans de la Marina Alta una sanitat verdaderament universal, pública i gratuïta, i gestionada amb criteris d'honestitat, equitat, eficàcia i professionalitat. I que el segon punt és que l'Ajuntament de Lara retrà comptes d'aquesta part en un termini màxim de 3 mesos des de la seva aprovació. Si no és més que el que de Dénia s'ha votat a favor, també unànime, si no sabeu. Sí, a veure, jo, a la vista de... Nosaltres anem a recolzar la moció, que no podeu ser d'una altra manera. A la vista de l'exposició de motius, després de la part dispositiva, com que realment el que compta és la part dispositiva, jo vos proposaria que afegim allí una sèrie de punts que ja diguem en la part de la moció, de l'exposició de motius, però que si no estan en la part posterior, diguem que no tenen ni una mínima eficàcia, perquè és simplement una exposició de motius, d'acord? Entonces, coses tan senzilles com afegir punts en el sentit que no es tracta de posar res novedós, sinó afegir, no? Que independentment de la rescissió de la concessió, l'Ajuntament de Lara insta al Consell per a que de manera immediata demani a l'empresa Marina Salut, DKV Marina Salut, en primer lloc, que tornen a donar-se serveis d'urgències nocturnes a les poblacions de la Marina Alta que no tenen en l'actualitat, com és el cas del Lara, en totes les poblacions, que es deriven els pacients, o sigui que el Consell, instem al Consell per a que immediatament li demani a l'empresa que immediatament es faci una derivació dels malalts pal·liatius
a Marina Salut, perquè segons les notícies que n'hi ha és que s'han derivat 9 persones al llarg de l'any, mentre que ells atenen persones de fora de la Marina Alta per temes econòmics, segons ens explica la gent que sap d'això, del personal de la... Els que van no es van per denúncia, sinó per Efectivament, és una autèntica vergonya. I no sé si em deixa alguna altra cosa, i que instem al Consell per a que de manera immediata li diga a l'empresa Marina Salut que deixa els professionals fer la seva faena i que doni una salut de qualitat, que siguin els criteris professionals i no els econòmics els que dirigisquen la labor del personal que treballa en l'hospital. Simplement és traslladar el que està a l'exposició de motius en punts concrets de la part posterior, que és realment on té la seva validesa jurídica. Bé, per part nostra anem a plantejar una esmena a la proposta sol·licitada per part d'un compromís. L'esmena el que busca és recabar informació, tindre major coneixement del que s'està dient i del que no posem en dubte que la plataforma i les persones implicades estan advertint, però que entenem que deguem de tindre més informació per a poder aprovar una moció com la que es planteja. Vull que quedi clar que el grup popular ha defensat sempre la sanitat pública, ha participat en tots aquelles iniciatives o activitats per defensar aquest tipus de sanitat. Som un ajuntament que aboguem per els serveis públics, ho demostrem diàriament en els servicis que prestem. No som partidaris de la privatització, sinó al contrari, dels serveis públics, però entenem que per a prendre decisions hem de tindre major informació. Però vull també deixar clar que la nostra postura avui en aquest plenari pot ser que siga, una vegada tinguem aquesta informació o no tinguem aquesta informació, es sumem a la iniciativa que s'ha plantejat avui en aquest debat, que seria la de demanar a la Conselleria que rescindisca la concessió administrativa. Entenem que com a Ajuntament devem tindre més informació i entenem que la proposta que plantegem, l'esmena que plantegem, és una esmena que no busca atacar a ningú, sinó al contrari, reivindicar el que reivindiquem i estem reivindicant diàriament des de totes les forces polítiques i des del govern municipal de l'Ajuntament d'Ondara, i en segon lloc, demanar i exigir a la Conselleria, que és qui té que donar més informació, per a poder obtindre una conclusió i acometre qualsevol tipus de decisió més ampla. L'esmena a la totalitat seria la següent. Entenem que l'atenció sanitària, a més de constituir un dret fonamental, s'ha de prestar en condicions que asseguren la qualitat i dignitat dels ciutadans. En aquest sentit, som conscients que el tancament del servici d'urgències nocturnes en els centres de salut d'Ondara ha provocat nombroses protestes i molèsties als nostres veïns. No obstant això, no és menys cert que aquest Ajuntament, amb el consens de les seues 3 forces polítiques, va emplaçar al seu dia la Conselleria de Sanitat a que revocara i deixara en suspens l'autorització a Marina Salut per a la no prestació de les urgències nocturnes en el nostre municipi. Unió, responsabilitat i servici públic ha de convertir-se en un missatge únic per a la millora de la nostra prestació sanitària. Unió de totes les forces polítiques per a aconseguir un objectiu comú. Responsabilitat amb tots els actes i acords que des de les distintes administracions s'adopten. I servici públic per a garantir la qualitat i idoneïtat de totes aquelles demandes que els nostres ciutadans es demanden. En virtut d'allò que s'ha exposat, sol·licitem 1. Instar al Consell a que torni a restituir el servici d'urgències nocturnes en el municipi d'Ondara, fins que no s'aplique el mateix criteri uniforme en tots els departaments sanitaris de la comunitat. 2. Que per part del Consell s'elabore un estudi de la gestió de la sanitat pública en la Marina Alta, des de la data que el dit servici té encomanat l'empresa Marina Salut, a fi de a. Avaluar les conseqüències i efectes que de la gestió mencionada
s'hagin pogut derivar. I B. Establir els paràmetres adequats a fi d'analitzar comparativament el funcionament de la gestió sanitària des de la concessió de la mateixa a l'empresa Marina Salut respecte a la gestió directa que fins a aquest moment venia realitzant la Generalitat Valenciana. Dit que aquesta esmena no és un text generalitzat del partit, sinó tot el contrari, un text elaborat des del grup municipal popular i que entenem arreplega el sentit del poble i arreplega també algo que jo crec que és important, que és tindre més informació per a poder prendre una decisió com la que s'ha plantejat i abans. A mi em sembla bé que s'elabora un estudi del Consell sobre com està la gestió de la sanitat pública a la Marina, però no veig necessari preguntar-li al poble que tu massa saps que tot el que s'ha dit així, que la plataforma està plantejant, és el que està passant. Això, la plataforma està replegant firmes, com sabeu, i suposa que hi haurà suficients com per presentar al Consell el que és la voluntat i el sentit del poble de la nostra. No caldrà que ens represinem, però si a més, els ajuntaments ens sortirem, seria una bona lliçó de saber que el nostre poble no vol una salut. Jo esta mena, és veritat que si no és del partit de l'oportunitat, però no veig res. No veig res. Què li tenim que preguntar al Consell? Que avalua? Que no avalua? Que és la seva obligació? Què està fent el ciutadà? Jo no sé si està fent-ho o no està fent-ho. Jo el que sí que vull dir és que la informació de l'Ajuntament d'Ondara, que és el que està prenent un acord, no el té. En document per poder contrastar-lo. I m'agradaria tindre-la. No posa en dubte, ho he dit al principi, que el nostre Ajuntament, a la vista del que faig a la Conselleria, prengui la decisió que tingui que prendre. Perquè si ens donen informació, tindrem una opinió i si no me la donen, la tindrem molt clara. I per la teva informació, jo puc dir que més del 80% de la població d'Ondara ha signat. Sí, a veure, els efectes concrets de la moció, el grup socialista no tenim ningú inconvenient en votar la teua entre els nostres punts que hem addicionat, que en realitat són els que ja consten en l'exposició de motius, i l'addicional és que diu, però evidentment, en demanar simplement informació sense exigir que es produïsca la rescissió, no. No, perquè és que ja portem massa temps jugant això sí, això no, és que el que estan dient és que no donen informació, però ni els propis òrgans administratius, que allí, que sí, Xavi, que no donen aquesta informació a ningú, la donaran a vosaltres, clar. I damunt és que les dues parts que estan jugant, la Generalitat i l'empresa, que són les dues parts interessades que estan jugant, ens donaran informació la que ells vulguin. Per tant, si hi ha una única moció que complisca tot, o sigui, que es demani informació, em pareix bé. La informació és molt rellevant. La votem tots. Si no, nosaltres votarem o bé la nostra esmena o la de... perquè considerem que ja no pot ser estar esperant sempre. Com ens donaran aquesta informació? En un mes... En fi, ja portem quasi un any sense serveis d'urgències nocturnes. I cada volta ha anat a pitjor. Menys serveis. Jo penso que ha sigut molt clar i he dit les coses tal com les pensem. En aquesta esmena, que modifica el text de la proposta original, el que es demana és, per un costat, manifestar la nostra voluntat de que els serveis d'urgències nocturnes d'Ondara tornin a restablir-se i per l'altra no sol·licitem que ens donen una informació per a poder prendre una decisió que ja ha avançat jo, que si no és la que ens agrada o no és ninguna, entonces serem els primers que recolzarem la iniciativa que s'ha plantejat per comprovar-ho. De tota manera, donant la proposta d'Àngels de sumar-ho tot, pot passar un altre escenari i és, nosaltres exigim que el sindicat i tal, i que la Generalitat mostri el treball i diga no pot ser perquè és meravellós a Marina Salut i mos tape la boca i mos tape la boca, mos cae la cara a l'Ajuntament de dir esteu exigint que torna i tal, però l'estudi que tenim a Imanet doncs dic que cal. Esperen ara esdilisant, perquè si tu demanes l'estudi però després no sé quan els pintes pots demanar-ho tot. Jo l'únic que he dit, i he sigut molt clar, claríssim. que nosaltres, mentre no tinguem més informació,
i per tant pense que me la té que donar la conselleria, que és l'administració pública, mentre no me la done no ho apoyarem. I ha dit que si la que ens dona no ens convenç a nosaltres, perquè ens dona pot ser molt convincent per la conselleria per a manera segur, però si no és per a nosaltres, ens anirem a la proposta que té Compromís. I si no és ninguna, que cal tenir més clar. Doncs en aquest cas jo crec que el que tenen que fer és proposar-vos que doneu la informació per a que la signin tots i després jo retiré la proposta i quan estigui clara la compro. Nosaltres no retirem la nostra... No sé, està com de retirar, si hi ha l'esmena, la proposta de retirar... L'esmena, sí, la proposta de retirar és que pareix que no dona lloc. En aquests moments... No passa res. Però és que en estos Es pot fer moments... l'escrit sense passar res. No, sí, està clar. L'únic, la sensació que tinc jo, veient dels que són jugar a la llavors, és que pense... Ximó, no? Sí, quan no t'interessa una cosa, jugar a la gana del bosc, per què? Perquè sí, perquè així ja ens coneixem tots i tots sabem la seva opinió. Cada un té la seva opinió. I jo penso que és tan respectable el que està fent el Compromís com el que està fent Tanyes com el que està fent el Grup Popular. I així hi ha un debat. I la meva opinió també respectable. Jo considero que això és jugar a No estic criticant-la. Estic entenent que al final voldries que s'aprovara una moció con la que presenta Compromís o la que No, presenta... afegim el vostre també. És que no pot afegir-se. No pot afegir-se perquè si tu estàs demanant informació, com ha estat anat al final ja? Ximo, Anem a veure la així el que informació. resta eres tu. Anem a veure la informació. I ara tu restes. Clar, no t'interessa. Jo no estic restant, estic plantejant la nostra postura. I jo penso que per a tindre una decisió hem que tindre una informació. I l'únic que ha dit, ho ha dit trobo que molt clar, si la conselleria no és capaç de donar-nos la informació en un temps prudencial el qual ens convença a aquesta corporació, recolzarem la iniciativa de Compromís de la plataforma. I si aquesta informació no arriba en un temps prudencial, serem els primers que plantejarem fer-ho. Així n'he de clar. Per si canvis d'idea, a veure si convenç el 80% de persones, de ciutadans del teu poble, que molts t'han votat a tu, que han firmat ja que volen que rescindisca. Estàs posant-te, el que estic veient jo és que estàs posant-te cara a la Generalitat quan estem parlant de que molts ciutadans exigeixen la rescissió d'aquest contracte, d'aquest conveni. T'estàs posant mirant cara amunt, en vez de mirar cara avall. Ha quedat molt clara la teva postura. Ni el 80% me'l pot certificar tu, ni me'l pot certificar Pepa, ni ningú me l'ha certificat. Perquè si aquest 80% estarà registrat en l'Ajuntament d'Ondara, estaríem parlant d'una cosa. Per tant, no parlem de suposicions o del que us agradaria a vosaltres. Però jo penso que aquest 80%, o aquesta persona que ha parlat jo, que ha firmat, i li he explicat el que jo anava a plantejar en aquest plenari, i ha firmat. I ha firmat i entén que la postura nostra és demanar informació. I torna a insistir, ha dit que si el que ens diu la Conselleria de Sanitat no ens convenç, igual que no l'he convençut a gent que ha signat, o no ens dona la informació conforme toca, serem els primers en demanar aquesta proposta que fa la plataforma. Però deixeu-nos el temps prudencial per a poder donar el contingut que hem demanat. Jo estic convençudíssima que tindrà moltíssima informació perquè s'ha estat la plataforma i s'ha anat a les reunions. Però va quedar-se així, demanar la informació. Després fer la proposta que jo, el Compromís, l'aprovaré. Però la proposta no fa ell. No, jo demanaria que mantingueres la teva moció. Evidentment, això ja és cosa teva. Jo demanaria que la mantingueres. I a més, a títol anecdòtic, m'han comentat els meus companys que Ximo no l'aprovaria. Saps per què? Bueno, perquè l'aprovava l'alcaldessa de Terenya. No tenen massa feeling. No tenen massa feeling. No tenen massa feeling. Justament em caracteritza per defensar l'interès del meu poble sempre, no del partit. I en aquests moments torne a dir que estic defensant l'interès del meu poble, que és, com a alcalde, tindre la informació que correspon per a prendre decisions. Fora de debat polític intern. I ja tenim prou els participadors que tenen Ahí, Doncs, jo sempre pregaria que demanareu aquesta informació. No, no ha aprovat la
la proposta nostra, ho sometem a votació, de forma que pugui repetir aquesta informació i poder-la tractar en un... Si retira la proposta no pots. Si retira la proposta, retira totes les esmenes de modificació de totalitat. Nosaltres plantegem una modificació, Si una ella retira la seva proposta... però no passa res, la presentarem com a moció d'urgència en recabeu. Vale. Si va haver fet la destina... No, legalment anem a demanar un informe. M'estàs dient que jo no puc esmenar de tu tampoc? No, tu estàs esmenant la seva. I jo puc fer una proposta en aquest punt, no esmenant. L'esmena era perquè s'ha retirat, la plantegem. Voleu que sigui d'altra manera, si al final s'aprovarà? La llei vol que sigui d'una forma, no nosaltres. Les coses es fan bé. No, la llei la diu el secretari, no la diu posar a mi. Esperem que sigui difícil S'obliga. No, potser que la informació, suposo que no vol dar fins ara, li demanem informe perquè a partir d'ara, quan hi hagi mocions, esmenes, retiració d'esmenes, el que siga, tinguem un concepte clar. No tinguem que estar pensant si és sí o no és sí. Perquè això és el primer, que m'agrada que les coses siguin ben fetes. No el segon, el primer. Passem pues a la